Si li sembla bé, anirem a reanudar la sessió d'avui. Intervendrà per part del grup parlamentari socialista la senyora Armengol. Gràcies, senyor president. President del Govern de les Illes Balears, diputats, diputades, ciutadans i ciutadanes. L'hem escoltat amb molta atenció aquest matí, president Bauzá. Li agraesc les paraules als diputats que varen contribuir a millorar la democràcia d'aquesta comunitat. Però crec, president, que aquest esperit de diàleg i d'acords ha mancat en aquesta cambra en els darrers 16 mesos. Del seu discurs ens hem de felicitar per damunt de tot del triomf de la ciutadania, dels professionals i dels usuaris de l'Hospital Joan Marc i General, que avui han demostrat que hi ha esperança a les Illes Balears, que la gent pot canviar les coses quan un govern s'equivoca. La societat pot canviar les decisions equivocades d'un govern i això avui ho celebrem. President, el seu discurs també ens ha certificat que vostè no té cap influència a Madrid. Renunciar públicament a un conveni que està en el pressupost general de l'Estat per a l'any 2013 per acabar el tren entre Manacor i Artà és una pèssima decisió contra els ciutadans de Mallorca, contra milers de persones que esperaven que aquesta infraestructura milloraria les seves vides. President, vull primer de tot fer una reflexió. La història d'aquesta comunitat autònoma, d'aquest poble, d'aquesta terra, no va començar el 30 de juny de l'any 2011. El present no s'ha escrit durant la legislatura del darrer govern progressista i per això li deman que no manipuli la història d'aquesta comunitat. Ha parlat del passat, però no ha parlat del que parla el carrer, que és la manca de futur i d'esperança. No ha parlat de l'escletxa social que es profunditza dia rere dia. No ha enviat ni una senyal a les 270.000 persones que viuen a la pobresa, ni a les més de 16.000 persones en situació de dependència reconeguda, ni a les 122.000 persones que cerquen feina a les Illes Balears. Senyor president, avui necessitàvem un estadista que cerqui punts d'unió i de solidaritat, no una persona que ens ha fet una llista de compra i que només ha parlat de diàleg durant els 3 primers minuts del discurs. El país necessita lideratge, empenta, mirar el futur, creure que en podem sortir junts d'una situació d'alerta vermella. Venir en aquest debat, en un moment de recessió econòmica, a dir que fan un boip electrònic o que fan exposicions fotogràfiques de gran èxit, ho diu tot de que vostè no sap ni entén les dificultats que passa la gent. Senyors diputats i diputades, celebrem el primer debat de política general d'aquesta legislatura, després d'una mobilització històrica, un mes després de que les Illes Balears hagin estat rescatades i a punt de commemorar 30 anys del nostre Estatut d'Autonomia. Ens rescaten i vostè dedica 0 segons a explicar-ho a la ciutadania, 0 segons a la mobilització de la setmana passada, i 0 segons de la seva visió de futur d'una comunitat que l'any que ve commemora 30 anys. Jo li vull recordar que dimecres passat milers de persones varen sortir al carrer perquè volen ser escoltades, per reclamar que s'aturin els retalls d'un executiu que mai no havia estat tan sord, que es neguen a ser sacrificades per un punt menys de dèficit, per posar en evidència que majoria electoral no és sinònim de majoria social, per recordar que en diàleg podríem tenir més esperança de la que tenim avui. La societat civil ha dit clarament, i més que mai, prou. Prou a un govern que no escolta la ciutadania. Basta a un executiu que va rebre l'encàrrec de governar 4 anys, no un xec en blanc per fer i desfer el que volgués d'esquena a les persones. I sobretot perquè volen un futur millor. Vostè ha donat moltes dades, senyor president, fins i tot ha parlat de brots verds, però la realitat el desmenteix. Miri 4 exemples. Mínim suport a les polítiques de suport a l'àmbit laboral des del SOIP. Menys de 22 milions a combatre l'atur, quan el 2010 eren 55 milions. Baixen per segon any els subsidis i les prestacions d'atur. Sap què volen dir aquestes xifres? Patiment de la gent, dels treballadors, de famílies senceres.
I vostè què ha dit? Ha dedicat més temps a parlar de Fray Juníper Serra que de l'atur. Per qui mos pren, senyor president? Davant aquestes xifres, davant el drama de la gent, els ciutadans han decidit ser reivindicatius, des de la protesta pacífica, honorant el nostre poble i aquesta terra. Del contrari, el país seria ingovernable, explosiu, vista la situació extrema que pateixen moltes famílies. Patim una crisi econòmica transformada en emergència social i patim, perplexes, un nou episodi de crisi política per presumpte finançament irregular del partit que governa aquesta comunitat. Crisi doble que empobreix la classe mitja i treballadora, clau per la prosperitat, que serveix per qüestionar l'autonomia i els principis de la democràcia que tant costa aconseguir i que amb els escàndols del seu partit erosionen els valors que sostenen la societat. Els ciutadans i ciutadanes que varen sortir al carrer dimecres i també en els que no ho varen fer, els vull dir que de la crisi econòmica i social en sortirem perquè som un poble mil·lenari, referència del Mediterrani per l'esforç i la feina de la nostra gent, que tenim un model d'autogovern que ens fixa el rumb fins i tot en els moments més difícils, amb un marc de convivència modern i europeu, tot i que els que avui ens governen l'estan desmuntant. Desmuntant en l'excusa de que només hi ha una opció possible, basada en rescatar xifres, no en ajudar persones. Menteix qui defensa que darrere el dèficit i el deute no hi ha ideologia, que la tecnocràcia no és política. La crisi certifica el contrari. Les polítiques del Partit Popular, batejades amb el nom d'austeritat, són una coartada per canviar el model de benestar. Molts no n'han estat conscients fins ara perquè els nostres serveis públics han pogut suavitzar la duresa de la crisi, però hem arribat al límit. Sense la xarxa social, qui se'n sortiria, president? Crisi de deute de la que el Partit Popular en vol sortir confiant en la iniciativa privada i amputant els serveis públics. Segons premis Nobel com Stiglitz o Paul Krugman, amputar només suposa dolor perquè sí. Dolor que la història econòmica ha demostrat que no fa sortir de la crisi, sinó que erosiona l'estat del benestar. Sacrosanta austeritat que serveix per acusar la ciutadania d'haver viscut per damunt de les seves possibilitats. De veres, una persona desnonada té culpa de la bombolla immobiliària? Creuen sincerament que sortiran de la crisi acomiadant 300 funcionaris interins més i llevant la paga de Nadal a milers de treballadors? El que faran és crear un dolor innecessari, frenar encara més el poc consum que permet sobreviure al nostre comerç i a les nostres empreses. Els retalls del Partit Popular són 12.900 persones aturades més que fa un any, un 23% de les llars al llindar de la pobresa, 29.100 famílies on ningú té feina. Senyors diputats i diputades, 4 anys i 2 mesos després de la caiguda de Lehman Brothers, els mercats financers segueixen dominant les nostres decisions diàries, mentre a casa nostra la cohesió social recula, la pobresa s'ha estès entre les classes mitges i la desigualtat és el llegat que deixa l'austeritat. El seu discurs certifica que ha de sortir més del consolat. Comprovarà la fractura de la cohesió social, dels valors que han forjat. Hi ha pares que escriuen cartes despedint-se dels seus fills obligats a emigrar per manca d'oportunitats. He parlat amb persones que s'ofereixen perquè els rebaixen el seu grau de dependència, minvant així el poc que reben. Hi ha famílies que no tenen més remei que els seus fills vagin a escola en tàper. Aquesta és l'austeritat de la que parla vostè, president? Jo li dic sí a ser eficients i eficaços amb els recursos de tots, però li dic no a posar de genolls a centenars de famílies. Li dic no a fer perdre la dignitat a un malalt, no a podar drets civils i socials, no a negar l'accés a la salut i a l'educació. Senyores i senyors diputats, crec en la política. En moments d'alerta vermella econòmica i social, com ara, entenc que la política i els polítics siguin vistos com a part del problema.
La política és el mirall de totes les solucions i també de totes les frustracions. La política és avui frustrant per la ciutadania perquè segueix el rastre de l'economia. Per recuperar la credibilitat, la política ha de tornar a prevaldre a la raó econòmica. Me preocupa encara més que la política sigui vista amb indiferència. La indiferència de la que parlava Gramsci. Caure en el desànim del qui diu que participar de la democràcia no serveix per res és fer el joc als mercats, els dirigents del Partit Popular que utilitzen la crisi per retrocedir en el nostre estat del benestar, però també en els nostres valors. Uns valors atacats des de les arrels, des de l'educació, que el Partit Popular ataca per desmuntar un model que permet estudiar a tothom en igualtat de condicions, que construeix a mig i llarg termini una societat més justa. Atacar els professors i la seva llibertat de càtedra és atacar la institució que ha permès que aquest país hagi passat de ser analfabet a plenament europeu. El Partit Popular utilitza la crisi per retallar el nombre i els sous dels professors. El president ens parla en el seu discurs d'investidura de les autopistes de l'educació. Unes autopistes per les que el sector educatiu no transita. Mai hi havia hagut tant de malestar entre el col·lectiu a causa dels retalls, de les maneres dictatorials, de l'autoritarisme imposat des d'una conselleria que s'omple la boca de parlar de llibertat. Llibertat per acusar-los de vagos, de manipular l'alumnat i de fer proselitisme a classe amb vídeos de gust més que dubtós. De què més poden acusar els garants del futur dels nostres fills? Aquest govern del pacte educatiu és el que ha romput el diàleg amb la comunitat a la que teòricament defensa. Ni pares, ni sindicats, ni alumnes, ni professors els recolzen. Un govern que ho justifica tot per fer el sistema sostenible, però el que no li tremola la mà per retallar els programes d'atenció a la diversitat i d'ajut als alumnes en dificultat. Tant de parlar de llibertat i d'austeritat i gasten 18.000 euros en enviar cartes als pares perquè repensin l'elecció d'idioma. Han entrat en calçador el castellà com a primera llengua d'ensenyament i ara imposen per la força un decret de llengües en contra de tot el sector. Tant han romput el consens que hem hagut d'anar al Tribunal Constitucional per defensar la nostra llengua, que vostès volen que deixi de ser la llengua pròpia per ser una llengua residual. I si ataquen la llengua, també imposen normatives com l'avantprojecte de la Llei de Convivència i Autoritat del Professorat, amb una finalitat, tancar-li la boca. Agredir l'educació mentre el seu titular et submergeix és atacar la cohesió i la justícia social d'un país. Recentralitzar continguts va contra l'autonomia i les nostres competències. Atacar el professorat que defensa la llengua pròpia és un símptoma d'autoritarisme anacrònic més propi del passat que del segle XXI. Mentre el Partit Popular retalla mitjans a l'escola pública, concerta institucions de l'Opus Dei. A vostès els fa nosa la llibertat, la igualtat, que els poders públics corregeixin la injustícia social, que tothom pugui accedir a les mateixes oportunitats. Contra això, senyores diputats i diputades, política. Política per canviar les coses que no ens agraden, però condició prèvia és diàleg. Demanen a aquest govern que reflexioni sobre la seva forma de fer en el carrer i en el Parlament. Com és possible que hi hagi a Balears 100.000 persones en llista d'espera i no hi hagi una taula on negociïn tots els col·lectius sanitaris per evitar el col·lapse? Com és possible que amb un 23% de pobresa no s'hagi creat una taula de negociació per cercar solucions d'urgència? La silenciosa majoria electoral no ho justifica tot. No exclou el pacte i el consens. I li dic perquè esperava més del seu discurs. Pensava que demostraria que la majoria absoluta no li impedeix escoltar a qui no pensa com vostè. Durant 16 mesos, milers de ciutadans li han fet saber que volen ser escoltats, que no només hi ha una manera de governar. Els col·lectius de la dependència s'han manifestat davant el Parlament.
Els comerciants han protestat per la seva supervivència. Milers de professors han sortit al carrer per una educació pública i de qualitat. Els professionals de la sanitat segueixen sortint a protestar. Desenes de milers de ciutadans s'han manifestat contra la pujada de la benzina, de l'IBI i el transport públic, contra el pagament de medicaments i la pujada de l'IRPF i de l'IVA, contra la baixada de pensions i el preu de la targeta sanitària, contra la pujada de llum, gas i butà i la baixada generalitzada dels sous. Es manifesten perquè no volen retrocedir els valors de 30 anys enrere, ni perdre una generació, ni veure com els joves tenen més futur a Londres o a Berlín que a Maó, a Vila o a Palma. Es manifesten contra els governants del Partit Popular que decideixen, sense escoltar a ningú, mesures que afecten a milers de persones innocents que ja han vist com la crisi se n'ha duit per endavant la feina, la casa i l'esperança en un futur. Mesures com aprovar un pressupost que redueix a 0 les beques de transport escolar o cobrar 20 euros per valorar les persones en dependència. Senyores i senyors diputats, les decisions que provoquen el malestar de la ciutadania no són producte de la fatalitat, són producte de les prioritats del Partit Popular, que és la formació que governa, però que no dialoga, no negocia, no accepta altra proposta que la seva. És decisió del senyor Bosch augmentar els alumnes per classe, pujar les taxes universitàries o acomiadar a la persona que ara ens escolta i que era interí a una escola de secundària. És una decisió del vicepresident Aguiló que paguem la benzina més cara d'Espanya i no s'hagi aplicat durant 16 mesos l'impost de patrimoni. És això just? És just rescatar els bancs a costa de la salut i l'educació dels ciutadans? És decisió del conseller Gómez retallar ajuts per la cooperació que afecten els més necessitats. Negar en nom de la llibertat l'atenció pública en català és decisió del senyor Gornés. De quina llibertat estarà parlant qui nega la nostra? Les persones que esperen per ser operades augmenten degut a que el Consell Sanceloni acomiada professionals, retalla serveis i baixa recursos de la sanitat que ens ha de tractar. Quina legitimitat té avui un conseller que fa 4 mesos defensava el tancament del Joan Marc i el General perquè eren massa cars? Si un empresari tanca perquè la temporada turística s'ha acurçat, el conseller Delgado n'és corresponsable per la seva manca d'iniciativa. És una decisió del conseller Company, mentre gaudeix d'un parc nacional de forma exclusiva, importar fems d'altres indrets d'Europa per incinerar aquí. Que avui se'ns negui el tren de Manacor-Artà o el parc tecnològic de Menorca estigui paralitzat és perquè el president no ha aconseguit el que ens pertoca. Si les comunitats no tenim major flexibilitat del dèficit, ho hem d'atribuir al president, que no protesta a un Rajoy que aconsegueix dobbers públics per Bankia i acota el cap davant Merkel. Si la connectivitat d'Eivissa a la península és pitjor que fa un any, han augmentat les taxes o el Palau de Congressos o Can Misses estan paralitzats, és decisió del Partit Popular. Persones que veiem en els diaris i a la televisió que decideixen sobre la nostra butxaca, les nostres famílies, les nostres institucions, que són de tots, no només del Partit Popular. Almenys tenen l'obligació d'escoltar a qui pensa diferent. La política pot fer progressar la nostra vida, la pot fer millor. Ara estem en una època en què se'ns ven austeritat per sortir de la crisi, quan en realitat ens estan canviant el model de benestar. Pura i dura ideologia vestida d'un discurs de que no hi ha més opció que, de no podem fer altra cosa que reduir el dèficit. Basta veure empitjorar les condicions de vida dels ciutadans grecs, portuguesos i irlandesos per entendre que no és el bon camí. Un camí que a més empitjora per la mala gestió d'un govern que infla i falseja ingressos. Modifica el pressupost un mes després d'haver-lo aprovat, que es corregeix, desmenteix i rectifica a ell mateix en les xifres macroeconòmiques. Vostè
És el primer president de la història que ha d'anar per tot arreu protegit per la Guàrdia Civil. Crec que és legítim demanar-se que si això passa i si milers de ciutadans i ciutadanes han de sortir al carrer a protestar, és degut a que alguna cosa no deuen fer bé. O és que tothom va errat menys vostès? Governar ignorant a tothom és poc democràtic. I molt més quan, mentre es fa això, mentre es retalla, es pugen els sous del gabinet presidencial o el govern se felicita per acomiadar servidors públics. 16 mesos de govern han bastat per desmuntar el mite de que la dreta gestiona millor la crisi. Els ciutadans els varen elegir perquè varen prometre que crearien llocs de feina, que arreglarien l'economia simplement pel fet de governar vostès. Ja sabem que de feina no n'han creada, només tenen un objectiu, el dèficit. Això els ha servit per retallar educació, polítiques socials i sanitat, malgrat que varen prometre que no ho farien, perquè sabien com sortir de la crisi. Honestament, no tenien ni idea de com sortir-ne. Ho demostra que els corregeix Europa, el Fons Monetari Internacional, el CRE, el Consell Econòmic i Social. Miri, vostè ha dit que inversió és més deute públic i atur. Em sap greu que en sap més que el Fons Monetari Internacional i la Comissió Europea, que demana estímul, inversió i pactes de creixement per sortir de la crisi, senyor Bauzá. L'anterior govern els va passar el testimoni amb un creixement de l'1,8%, el més alt juntament amb Canàries. Varen arribar vostès i varen preveure un creixement de l'1,1%. Estem en recessió, menys 0,1%. La seva previsió va ser un desastre. I ara hem de creure que estem en la rampa de la recuperació? Els vàrem deixar una inversió durant 4 anys de 3.000 milions d'euros. S'assegurava activitat econòmica, prestació de serveis bàsics i llocs de feina. Ara hi ha menys feina, menys serveis i menys activitat econòmica, però 113 milions de deute més que el segon trimestre del 2011. No venien a salvar el deute. Els hi vàrem deixar el govern després de 7 mesos de caiguda de l'atur. Avui hi ha a Balears 120.000 persones que cerquen feina. Com ho pensen revertir si el Fons per Polítiques Actives d'Ocupació ha caigut un 50%? La seva política té resultats evidents que han d'explicar a la ciutadania. Les seves retallades són menys serveis bàsics, menys qualitat de l'educació, menys recursos per a la dependència, menys iniciatives vinculades al coneixement i a la innovació, menys cultura. Menys benestar que varen amagar en el seu programa electoral. Reconeguin que varen mentir. El president va dir en campanya i en el Parlament que no pujarien imposts, que estaven en contra del de patrimoni. Mentida. Han pujat els imposts i han amnistiat els defraudadors. Varen dir que baixarien l'IVA turístic i ja sabem el resultat. Que seria suficient per crear feina que vostès arribassin al govern i en realitat han fet una reforma laboral per acomiadar més persones que mai. Que baixarien imposts als petits i mitjans empresaris i el que han fet és sentenciar de mort a milers de comerços petits i mitjans per beneficiar les grans superfícies. I si això no bastava, el president va mentir en la seva declaració de béns. Com el podem creure si fa el contrari de lo que diu? Com s'atreveix a parlar de transparència i austeritat quan el Consell de Presidència dirigeix un mitjà públic que s'escapa de les retallades per ser la principal empresa de comunicació i promoció del govern? Quan han creat una delegació del govern a Formentera que costa 100.000 euros a l'any, almenys reconeguin que és un exercici de cinisme insòlit. Parla vostè d'austeritat, de transparència, i vostè és un president i empresari en funcions sota l'ombra de la sospita. I encara dona lliçons des del seu oscurantisme personal. Vostè va dir en el discurs d'investidura: vull fer canvis per les pròximes dècades. S'han acabat els luxes, els dispendis, menys dietes i menys cotxes oficials. De lo darrer,
Poc. Primer va pujar els sous al seu equip. Després varen saber que els seus consellers utilitzen medis públics per fins privats, que van a festes mentre retallen a la gent, i el que faltava, el conseller de la principal indústria del país promocionant les Illes Balears caçant cérvols. I mentre ens parlen de la famosa austeritat que apliquen però que no s'apliquen, fan perillar el que han construït. Pegar d'estrelades és mutilar el futur. La societat no vol el seu model i per això ha fet vaga, per això es manifesta, perquè no pot més. Quan hi ha persones que pertanyen a la classe mitja, que cerquen en els contenidors, vol dir que no podem més. Creu sincerament que els canvis per les pròximes dècades passen per retardar intervencions quirúrgiques, per suprimir ajuts als infants en dificultats educatives, per fer pagar més per anar a la universitat, suprimint inversions que ens han d'ajudar a guanyar el futur? De veres pensa que la ciutadania creu que el futur passa per macrohotels en estrenc, parcs temàtics i circuits de Fórmula 1, o un port davant la Catedral de Palma? Projectes que havien de dur inversions per 3.000 milions d'euros i que només coneixem quan apareixen i desapareixen dels diaris. Tenen un projecte territorial que és una magna còpia del passat, tot i que sabem que l'experiència ens diu que no és el bon camí. Lleis a la carta per a alguns empresaris del sector turístic, per l'especulació urbanística i per importar fems. Decrets llei per urbanitzar el més preuat que tenim. Vostès varen dir que arribarien a grans acords territorials. No ho han fet. Han assaltat el Parlament en decrets llei urgent que són xecs en blanc per la destrucció del territori. Contra això, la gent també ha sortit al carrer. Li han dit que no volen macroprojectes a les portes de les platges més verges internacionals. Li han dit que no volen fens als peus de la Serra de Tramuntana, que no volen ciment a canvi de destruir el nostre paisatge. Li han dit tantes vegades basta que pensava que avui era una bona oportunitat per mostrar una voluntat de canvi davant el fracàs del seu govern. Avui era una bona oportunitat per fer un gest a la societat de les Illes. Era moment de decidir, de dir que sap rectificar. Avui era el moment de fer política. Vostè es limita a dir que anem bé, que han reformat l'administració pública, a parlar de les bondats d'una llei d'emprenedors que ha estat criticada pels propis empresaris, que han de complir el dèficit, ens parla d'una gran temporada turística, però oblida que tenim més atur que mai. Es vanagloria de projectes que no existeixen i que empitjorarien la nostra vida i la de les generacions futures, a les que ofereix un futur pitjor que fa un any i mig. I no dic que llavors fos bo ni que tot es fes bé, sinó que ara les perspectives són pitjor. Sap què pensa el formenterer per la baixada de freqüència de les barques? Sap que anar de Maó a Madrid pot costar fins a 500 euros. Les condicions de vida s'han degradat. Un rescat és degradació social. No pensarà que un rescat com el de Grècia és positiu. No surt de franc. S'han degradat perquè no només no han aconseguit rebaixar el deute públic, sinó que s'ha reduït el pes de Balears en el pressupost de l'Estat per a l'any 2013. Castella i Lleó rep 600 euros per persona i nosaltres, de moment, 70. Canàries ens dobla i la mitja és de 225. I si s'acompleix l'anunci que ha fet avui, senyor president, lament dir-li amb tristesa que encara estem molt per davall de la mitja en inversió estatal, 154 enfront als 225 euros. Li sembla normal? Retallen drets que pensàvem conquistats, drets sindicals, a l'avortament, a la igualtat, a parlar la nostra llengua, a sortir al carrer sense ser insultats, al matrimoni homosexual, a la diferència. I ja que parlam d'igualtat, creu normal que un govern que ha de representar a tota la nostra societat no integri cap dona, ni una sola dona? Senyor president,
Si milers de persones innocents perderen la seva feina per la tirania dels mercats, centenar de persones innocents perden la seva feina perquè el govern els despedeix. Aquesta degradació és responsabilitat seva. No empitjora el nostre futur un president que augmenta llistes d'espera i acomiada servidors públics, que posa la universitat al límit de la supervivència, que ofega els ajuntaments i els consells insulars, que externalitza una sanitat que col·lecciona consellers. Hi ha altres maneres de fer les coses i la primera que li vull recordar és que governar no és tancar-se al consolat i creure que només té raó vostè. A la passada legislatura es va fer un front liderat per la societat civil per reclamar un bon finançament. Gràcies al govern anterior i a la feina de tots els agents socials, rebem 532 milions més cada any, que, per cert, salven en part els nostres malmesos comptes públics. Vostè, en lloc de convocar les persones per plantar cara a Madrid quan ens marginen, acota el cap davant els seus. No oblidin mai que primer és el president de les Illes Balears i després el president del seu partit. Com es pot acotar el cap quan el tractament a la nostra terra és d'una injustícia flagrant? Ni arriben els 400 milions que ens toquen anualment, ni ens paguen els 1.000 milions d'euros que ens deuen, ni estan treballant per la llei de règim especial. I què podem dir de les seves paraules del compromís del govern amb els ajuntaments i els consells? Paraules que se'ls endú el vent. El fet són que els està ofegant. 375 milions d'euros de deute als ajuntaments i consells insulars i la seva diputada i presidenta del Consell li demana que rectifiqui. Això sí, són forts per acabar amb el Ramon Llull i el Consell Econòmic i Social, entitats avalades al nostre Estatut, per tancar el Consell de la Joventut i l'Oficina del Defensor del Pacient, per eliminar les 10 oficines d'atenció a les víctimes del delicte, per tancar l'Espai Mallorca. Cruels amb els petits, però dèbils amb els de Madrid a l'hora de reclamar els fons imprescindibles per la nostra supervivència econòmica. I ja sabem quines són les conseqüències. Per comissió i omissió de les funcions que té el president, tenim retalls en educació, sanitat, política social, eliminació de tota la dependència, un pressupost de l'Estat que ens considera invisibles i tot això ho paga el ciutadà en els pròxims pressuposts autonòmics del 2013, que són un llibre obert. Ciutadans i ciutadanes els hi anunciam que faran més sacrificis a canvi de res. I d'aquesta pèssima gestió se'n deriva el més greu. Tenen més aturats que mai i destinen menys fons que mai a crear llocs de feina. És que això ho pot entendre algú quan vostè va dir textualment que era conscient que els aturats serien responsabilitat seva. Jo, president, no hagués retallat les polítiques actives d'ocupació. Una altra manera de governar, a la seva, era fer un pla de xoc contra l'atur pactat amb els agents socials, com li vaig proposar a la meva primera trobada en el consolat. Sobre qüestions que vostè va qualificar de pacte d'estat, a l'inici del seu mandat, jo no hagués actuat de forma unilateral, ni en la modificació de la llei de funció pública, ni en el decret de mesures sostenibles, ni en la importació de FEMS, ni en la llei general turística, ni en la supressió del Consell Econòmic i Social, ni en les diferents mesures sobre educació, sanitat i polítiques socials que han obert una ferida social allà on no n'hi havia. La política és dialogar i, en canvi, ha fet exactament el contrari del que va prometre. Va anunciar pactes sobre grans temes en la investidura, ens ha anat convocant al consolat i a la sortida oblida tot el que havien pactat. Governar així és poc democràtic, com ho és enfrontar-se als sindicats perquè discrepen de qui comanda. La negativa a aplicar l'impost de patrimoni des del primer dia és una mostra de que no només hi ha una política fiscal possible. Nosaltres vàrem presentar un paquet fiscal rigorós, progressiu, per poder assegurar els serveis bàsics i prestacions bàsiques en educació, sanitat i política social. Jo li propos diàleg per recuperar aquest camí de la coherència.
La sanitat ha de ser sempre un dels sectors que més consens necessiten. No per res, IB Salut és l'empresa més gran, amb més de 14.000 treballadors. Jo, el que he observat en aquests 16 mesos és un desgavell mai vist fins ara. Han canviat consellers i alts càrrecs, han anunciat tancaments que després han deixat en suspens, han aplicat copagaments de forma indiscriminada contra la gent més feble, fan pagar 10 euros per accedir a la sanitat pública, han retirat complement de pensions a jubilats que ara decideixen mantenir. Va dir que pujava la benzina per finançar la sanitat. La promesa els hi ha durat ben poc. La sanitat ha deixat de ser un dret de ciutadania. I el pitjor, el sector de la salut ha semblat el camp de batalla entre les diferents famílies del Partit Popular. De pactes d'estat a jugar en la salut de tothom. No ho troba una falta de respecte per les de més de 20.000 persones que esperen una operació quirúrgica? Li deman diàleg a la sanitat, pactar línies vermelles que cap formació pugui traspassar. Sabem que la situació és delicada perquè han governat. Sabem que les administracions han de fer ajustos, però es poden fer de moltes maneres, amb els sectors o contra els sectors implicats, amb o contra els agents socials, prioritzant primer les persones o prioritzant els poders econòmics. Jo li he proposat una taula de negociació en tots els sectors sensibles fent feina amb bisturí. Vostè ha aplicat la destral. Hi ha maneres i maneres, senyor Bauzá. I si la crisi la volen resoldre a destralades, contra la gent, en lloc de contra els que la varen causar, no vull oblidar que aquesta manera de fer l'han traslladada a les institucions, als serveis públics, als drets de les persones. 30 anys d'estatut, d'autogovern, d'una llengua pròpia i la solució que proposen és recentralitzar i reduir el que tenim. Estic frontalment en contra dels que pensen que la sortida de la crisi passa per fer de les autonomies les culpables. Miri el que passa en un moment de recentralització, de menyspreu a les autonomies. No és casualitat que ara estem a la cua d'Espanya en el pressupost de l'Estat. Si aquest és el futur, no en vull saber res de recentralització ni de cessió de competències a l'Estat. No vull que les Illes Balears siguin residuals. Senyors diputats, senyores diputades, després del cap de setmana de declaracions judicials, crec que és més que suficient citar-li una pancarta de la manifestació de dimecres passat. Ser polític és un honor, no un negoci. Avui és una bona oportunitat que demostri que no està amb els que pensen que la política és un negoci. El que passa és molt greu, però també és indignant veure el silenci i l'actitud del president. La seva actitud, senyor Bauzá, front a una crisi econòmica que ha tret milers de persones al carrer, de vostè només tenim silenci. Front a una crisi política sense precedent del seu partit, investigat per aprofitar presumptament fons públics per finançar-se, ni rastre de vostè, senyor Bauzá, que de nou guarda silenci. Un president que té majoria absoluta almenys ha de donar la cara, explicant avui als ciutadans la situació de crisi política i econòmica per la que passa la nostra comunitat, la pitjor segurament dels darrers 30 anys. Senyor president, en 16 mesos han estat incapaços d'arreglar els problemes dels ciutadans i on no n'hi havia, avui hi ha problemes. Creu que la seva incapacitat per resoldre problemes, juntament amb la imatge lamentable que han donat els seus consellers, dona cap confiança i credibilitat de que vostès ens trauran de la crisi? Senyor president, no estem al principi de la legislatura. Són 16 mesos de protestes que varen tenir el seu punt àlgid la setmana passada. Totes les persones que s'han anat a manifestar li diuen que no pot anar contra tothom, que la seva política no serveix i que l'aplicació real de la seva fulla de ruta, que són els pressuposts, no ajudarà a sortir de la crisi. Està atents de reconvertir el pressupost que ha presentat en un de nou,
que sigui realment un revulsiu contra la depressió econòmica però també social en la que vivim. Encaixi el clan de la ciutadania i faci una nova fulla de ruta basada en el diàleg social, en el manteniment de l'estat del benestar, en clares polítiques anticícliques d'estímul a l'economia, de fiscalitat progressiva i amb un front a Madrid com a bandera per reclamar el que ens pertany. Jo li demano que apliqui sentit comú perquè la ciutadania ho exigeix. Miri, tenim un camí recorregut que podem recuperar. A l'anterior legislatura vàrem fer un gran acord social, el Pacte per la Competitivitat. Provi almenys de recuperar alguna d'aquelles propostes. Provi de recuperar alguna de les propostes concretes de les 4 trobades al Consolat de la Mà, el pla de xoc contra l'atur i la reactivació del diàleg social, la renegociació dels retalls en salut, educació i polítiques socials i acordar aquest front comú contra la injustícia del president Rajoy. Senyors diputats, senyores diputades, fa uns dies un conegut representant patronal va escriure una carta donant suport a la vaga en la que deia «Les polítiques actuals ens estan destruint a tots». Senyor president, la majoria de la ciutadania comparteix aquest diagnòstic. Reflexioni. Li demano que aturi la locura de l'austeritat del seu govern, com li demana també que escolti el president de la CAEP, que li ha dit públicament que els nous imposts pels rentacars i les begudes no tenen ni cap ni peus. Li demano que escolti. Encara és a temps. Mai he fallat a una reunió al Consolat per lleialtat a la ciutadania, que són els primers que volen lluitar per un futur millor. Jo he estat lleial i vostè ha trencat un diàleg vital en l'oposició, però també amb la societat civil, per fer front a les dificultats i a la incertesa. I trencats s'afronten els problemes pitjor. I ja no li demano ni tan sols com a cap del partit principal de l'oposició. Li parlo per boca d'aquestes persones i col·lectius que han anat sortint al carrer durant aquests 16 mesos. En el seu nom, demano que escolti a la gent i que rectifiqui. A nosaltres mos pot agredir cada dimarts, però a la societat un president no els hi pot fallar. Avui, la nostra comunitat necessita il·lusió. Com molt bé deia una veu universal, el poeta eivissenc Marià Villan Gómez, voler l'impossible ens cal i no que mori en el desig. Senyor president, necessitam il·lusió, propostes de futur, empenta, valentia, lideratge i capacitat d'unió per fer front a la crisi. Tancar el grifó és fàcil, el difícil és crear riquesa. Els socialistes estem disposats a treballar amb vostès sempre i quan s'obri també un diàleg amb la ciutadania per evitar que aquesta austeritat acabi en nosaltres. Comenci demà mateix, convocant un calendari de reunions al Consolat. Cridi a totes les forces socials, polítiques i econòmiques amb una fulla de ruta clara pel bé del país, de les nostres institucions i dels nostres ciutadans. President, som molt més que austeritat i unes dècimes de dèficit. Som un poble i una terra universal que ha dit basta a que vostès decideixin per ella sense demanar opinió i que reclama participar en un canvi de rumb. Li toca a vostè, senyor Bauzá, donar la primera passa. Moltes gràcies. Gràcies. Intervenció del grup parlamentari PSM, Iniciativa Verds i Entesa Monarca, senyor Barceló. Senyor president, vostè ha acabat citant Bertolt Brecht. Jo començaré també citant